recurs que les empreses pirotècniques, amb molta presència a Reus, deixaven als organitzadors de les festes majors, a canvi de la compra de la corresponent càrrega. Fa uns mesos es va localitzar als tallers de l'antiga fàbrica de la pirotècnia Espinós una d'aquestes figures que ha servit com a model per la construcció dels nous bous. El col·lectiu El Cuc a l'Orella, format per persones que des de fa anys estan relacionades amb la pirotècnia i els diables, porten els bous de foc, mentre que el grup El Bou de Reus porta la nova vedella. Els portadors confien que els reusencs es facin seus ben aviat aquests elements de foc que no sortiran a la processó. Tot el que sigui una innovació sempre és interessant i creiem que aquesta pot quallar i creiem que és un nou element del festiu de Reus i del poble de Reus que bé, esperem que la gent se'l faci seu i la gent el disfruti com disfruten la molassa o el mateix bou o qualsevol dels altres elements que surten a la festa major. Per ser l'inici oficial de la festa major que ja tenim a tocar, uns actes de la festa major